La Universitat Pompeu Fabra està a Barcelona, una ciutat cosmopolita i acollidora, reconeguda al món empresarial per la seva qualitat de vida. Barcelona és una ciutat per viure-hi, una ciutat apassionada per la innovació i el canvi, una gran capital europea i mediterrània. La Universitat Pompeu Fabra sempre ha participat del dinamisme i de l'esperit de la ciutat. Creada el 1990, és una universitat pública compromesa i responsable, oberta al món. S'identifica amb l'excel·lència, la internacionalització i la innovació, tant en la recerca com en la docència. Des de la seva fundació ha adquirit un fort compromís amb l'educació contínua. Per això, conjuntament amb diverses empreses i institucions econòmiques, va crear l'IDEC com a instrument per a la formació dels professionals. Des de 1993, l'IDEC ha estat un model innovador i reeixit de col·laboració de la universitat amb el món de l'empresa. Amb la formació pròpia de l'Escola de Negocis, la School of Management, aquesta col·laboració s'ha intensificat encara més. The mission of the Barcelona School of Management, with its strong research-oriented faculty, is to deliver rigorous scientific knowledge from the core fields of the social sciences into the business world. Our goal is to have high-quality students who can integrate this knowledge with their life experiences in order to improve business practices and society at large. L'Associació d'Antics Alumnes de l'IDEC és el punt de trobada que ens permet millorar el nostre desenvolupament professional a través del networking i la formació contínua. L'associació fomenta l'esperit d'aprenentatge i millora constant i disposa d'un ampli ventall de serveis vinculats al desenvolupament professional dels seus associats. L'IDEC és un nexe de la Universitat Pompeu Fabra amb la societat, un instrument de relació amb el món empresarial i amb els professionals. Des del Consell d'Estudis, un grup de persones procedents del món acadèmic, però també del món empresarial i social en general, posem en comú el millor que sabem per a garantir que els programes docents de l'IDEC s'ajusten a les noves necessitats socials. L'IDEC, Universitat Pompeu Fabra, participa de les principals xarxes llatinoamericanes i europees que agrupen escoles de negocis i universitats. La vocación internacional del IDEC queda de manifiesto con la creación en el año 2003 del capítulo argentino de la Asociación de Antiguos Alumnos y con la apertura en el 2004 de la Oficina de Representación Permanente. Forman parte del Consejo Asesor empresas tanto de la industria como de los servicios, de capitales tanto argentinos como españoles, así como importantes entidades multinacionales. La Argentina y España comparten una historia, una tradición, una lengua que hace que sus instituciones académicas tengan un amplio futuro de complementación. El IDEC lleva años colaborando con la Fundación Gas Natural, concretamente en el programa de primera exportación en Argentina y en seminarios de formación empresarial en Argelia. Nous avons été très heureuses de travailler avec mes cadres, bien sûr, et l'Université Pompeu Fabra. Nous avons pu organiser 2 formations qui ont été très bénéfiques. L'IDEC ha estat pel BBVA un clar referent amb la formació especialitzada en banca i finances. La metodologia docent s'adapta a les necessitats de cada estudiant. Jo he pogut fer el màster en direcció financera en versió presencial y ahora tinc un company de feina que farà la versió online. Nuestra colaboración en el ámbito de la economía de la salud ha sido plenamente satisfactoria. Yo mismo he tenido la oportunidad de participar en un programa realizado conjuntamente con la Universidad de Berkeley. Els programes MBA, d'Executive Education i de formació corporativa són un eix estratègic per l'IDEC. Caixa Catalunya necessita que el seu personal es recicli al llarg de la seva vida professional. I en aquest sentit, l'IDEC és un soci magnífic. Ubicat en ple districte de negocis, l'IDEC integra el seu equip excel·lents professionals del món empresarial i reconeguts professors de la universitat. With our programs in interactive media and digital arts, we're training the professionals that will shape the future of the field. We can already see their impact by the number of awards they win in national and international festivals. La relació entre Telefònica i la Universitat Pompeu Fabra
ha sigut molt fructífera, sobretot en l'àrea de recerca i desenvolupament i específicament amb la creació multimèdia. Poder completar la formación del máster con prácticas profesionales me hizo decidir por el IDEC. Fue la mejor manera de comenzar a trabajar en lo mío. La Universidad Pompeu Fabra comparte los principios para una educación responsable que impulsa el Pacto Mundial de las Naciones Unidas. Con ello se trata de formar profesionales importantes que sean a su vez capaces de generar valores sólidos tanto en los negocios como en la sociedad. The welcome service helped me adapt to Barcelona and made me feel at home, especially the first days when one is a little bit more lost. UPF Alumni agrupa a los distintos alumnos de la Universidad Pompeu Fabra en todo el mundo. MEXUPESE, la asociación que hemos creado en México, y las distintas asociaciones en los países de América Latina son un buen ejemplo de ello. L'IDEC té una situació privilegiada al centre de Barcelona i això també és qualitat de vida. L'IDEC és per nosaltres un magnífic exemple de col·laboració universitat-empresa en el terreny de la formació de professionals. I have learned a lot from sharing opinions and experiences with my classmates from different parts of the world. Se trata de formar sòlidos professionals. Els seus cursos són rigorosos i innovadors. El nostre objectiu és l'excel·lència. L'IDEC revaloritza el teu futur. L'IDEC Universitat Pompeu Fabra revaloritza els professionals.